Bona tarda, les momerotes i botargues estan preparats per l'arribada d'en Pellofa. Bona nit, Mataró! Soc Pellofa quart. Soc Pellofa, el gran Rubiales, i a la gent hi tinc al jutjat. A continuació, un piquito de pinta que li caurà. Amb calva arribo a Mataró. A tots us he vist molt estranys. Què penseu, que un fatxa com jo no pot parlar català? M'encanta donar piquitos i que tingueu por com si fos sida. Però vigileu amb les vostres boques o acabareu amb la meva saliva. Quina pena de país que petons ja no es poden donar. Es que a la Irene Montero le quedaron ganas de probar mi paladar. Mataró és una desgràcia amb els socialistes al capdavant. Són una merda empastifada com la rotonda de la Nacional. No pot ser! En Bote torna a ser alcalde. Ara, com ja no hi ha 3 toms, el podem posar a ell a donar voltes per les places. Però igual que el carril bici, algun premi li donaran. No crec que sigui el millor mataroní, ni tampoc el del pare de l'any. Una abraçada ben forta a la nova de cultura li vull donar, la Heidi, que amb les tisores a les mans ja comença a retallar. 3 toms? Fora! Diners per la Piro? Xas, xas, molts menys hi haurà. L'Aragonès i el seu govern aigües fan. Mira, com el Barça, que té el nivell per jugar a les regionals. Quina por em va agafar! Semblava l'entrada als nacionals. El 28 de maig era com si Franco s'hagués despertat. Els fatxes s'havien apoderat. Espanya era blava i verda. Entreu al búnquer! Refugieu-vos! Que això acabarà en una guerra! En Feijóo, el fracassat. Quin mite, quina imatge! Tot ell és un desgraciat. Ja pot tornar a Galícia, que té el seu amic narcotraficant, que el deu estar esperant. Perro Sánchez, triomfador, que ningú s'ho esperava. Has hagut de pactar amb Junts o el poder de les mans se t'escapava? Amnistia sí, amnistia no? Canvies més d'opinió que de roba interior. Demà us espero tots a la Rua. Disfressats heu de venir. Molarà més aquesta que la de Reis, amb 4 carrosses que anaven per allí. El dimarts em creuré Jesucrist, amb un sant sopar que no passarà de mitjanit. El pregó, c'est fini. Estic cansat i la Jenny m'està esperant. Visca Mataró, visca Pellofa quart i visca Catalunya! Ja teniu en Pellofa i com heu escoltat, demà tots a la Rua, us esperem!